Bueno, ja fa molts anys que conec aquests jugadors. De fet, a l'etapa de seleccionador cadet vaig coincidir amb molts d'ells i jo crec que tenim molt bona selecció, molt bones sensacions. Segon any que estan competint a categoria juvenil i quasi tots van competir l'any passat amb la selecció i crec que aquesta experiència que tenen ja acumulada els servirà per aquest any. Ens han moltes ganes, la veritat, amb una experiència molt top i amb uns jugadors molt bons, la veritat. Un molt bon equip. Bé, aquesta és la meva primera temporada, estic molt il·lusionat, molt motivat de fer un gran campionat. La veritat que els nanos estan entrenant molt bé, tenen moltes ganes i bé, que hi ha condicionats per poder fer un bon campionat. Òbviament, ja després de veure la Copa Catalunya, una miqueta els jugadors, els equips, com ho plantejaven, bé, considerem que aquesta categoria encara és molt formativa, són petitets, llavors intentarem fer un plantejament més pràctic, jugar darrere, especular una miqueta per atraure el rival i buscar els espais a dalt. Llavors, a mi com a entrenador m'agrada principalment jugar el 2-2, però clar, necessites un porter que sàpiga jugar amb els peus i clar, de moment amb aquestes edats encara és complicat. Per mi anar amb la selecció és una cosa que des de petit he volgut competir, perquè jo competia des de petit a la sorra i veig que estic continuant treballant bé i tot, i per mi és una lògica.